La Setmana Cultural de Catarroja ha arribat a la seva fi amb el lliurament dels Premis Vila Catarroja en la seva 36a edició. Un acte ple de música i moltes sorpreses on hem conegut els guanyadors de les diferents modalitats. Josep Lluís Rosalas per narrativa juvenil amb l'obra La primera pedra. Anna Bollorba per poesia amb l'obra El cirurgià de màscares. En la seva primera edició, Salvador Linares Fernández ha guanyat el primer premi de fotografia Vila de Catarroja amb l'obra Esquelet. Per la seva banda, Noelia Rangel López ha guanyat la primera beca d'investigació Benvingut Oliver. València Extra ha parlat amb alguns dels guardonats. La veritat és que no m'esperava això per a res, perquè és el primer, perquè jo pensava que n'hi hauria gent amb molts bons investigadors, amb treballs de molt bona qualitat que presentarien el premi, gent que a lo millor ja ha tingut un treball en arxius o ha tractat amb l'arxiu de Catarroja i que tindrien un treball meritori del premi i que el meu no seria el guanyador. I a més me van tocar per telèfon Jesús Monzó fa 2 dies i jo ni coneixia el telèfon, ni m'esperava, me va dir el nom, me vaig quedar molt parada i després una il·lusió molt gran i molt orgullosa. I moltes gràcies a tots els que han fet possible això. Doncs utilitzo molt la ironia. Som bastant irònics. Crec que la ironia és una gran... Per això també es diuen, hi ha màscares, no? Màscares, ironia... És una gran forma d'expressar gairebé el dolor, no? La ironia és aquell dolor disfressat, són les màscares, tenen moltes arestes, no són dolços, hi ha alguns que sí, però per això també aquest títol, una mica misteriós, no? Aquest cirurgià de màscares, hi ha una miqueta de tot, però sobretot intenten ser bastant esgarrapar, no són dolços, poden ser divertits, hi surten bastants animals, escorxadors, màscares, carícies que no arriben a la galta. Tot està una miqueta així. L'alcalde de Catarroja, Jesús Monzó, també ha volgut fer un resum de la intensa setmana cultural. Crec que ha sigut una setmana il·lusionant, una setmana molt completa, que ha dignificat els Premis Literaris Vila de Catarroja. Hem tingut cinema, hem tingut música de cambra, hem tingut presentació de llibres. Jo crec que el balanç és molt positiu i estem molt contents. Amb la música de l'orquestra de la Societat Musical Artesana de Catarroja s'ha posat el fermall d'or als Premis Vila de Catarroja.